La frontera és el botó d'una camisa, el desig d'obrir aquesta frontera. La frontera entre l'alegria i el dolor. La frontera entre una pedra i un nen. La frontera entre l'amor i la guerra. Totes les fronteres que hi ha en una frontera. La frontera és un tall damunt la terra. Una ferida que respira sota la terra. Una ferida per tots els dies entre tots els éssers. La realitat és una frontera de portes i més portes. La frontera no la veig, la busco i no existeix. Miro el meu propi cos i tampoc. Miro dins meu i aleshores sento alguna cosa, de lluny. Jo visc dins d'una frontera. El meu cos és una frontera entre el que soc i crec que soc, entre el que sento i expreso. Jo sóc la meva frontera. La frontera està dins meu. La frontera està en la partícula més petita del meu cos, en la partícula que no pot separar res. Camino damunt la frontera i veig com les paraules desapareixen. Tot desapareix en una frontera. Quan un home travessa una frontera, les cames se li tallen durant un instant.